Bigues i Riells guanyarà una nova parada de l'autobús express en les properes setmanes. La nova parada de la línia d'autobusos E7 es troba davant la urbanització de Can Barri i ja està gairebé enllestida. Aquesta línia d'autobús uneix els pobles de la Vall d'Altenes amb la capital catalana en molt menys temps que els busos convencionals i per això hi ha molt poques parades a cada poble. L'augment d'usuaris i expedicions ha fet que Bigues en pugui tenir una segona. El lloc on s'ha triat per col·locar-la és estratègic. El fet de posar-la aquí perquè donem servei a tota la zona de Can Barri i el polígon industrial que el tenim aquí a 50 metres. Creiem que això ha de ser un bon tap pels usuaris i a més també per seguir amb aquest augment que cada vegada segueix augmentant la demanda pel servei aquest amb l'enllaç amb Barcelona. La nova parada se suma a la que ja hi havia a la plaça Miquel Bosch. L'E7 substitueix l'antiga línia 777 de la Vall d'Altenes i es va posar en marxa el mes de setembre passat. Des d'aleshores no ha parat de créixer en número d'usuaris. L'any 2013 es va tancar amb gairebé 99.000 passatgers, un 72% més que l'any anterior. Com a conseqüència d'aquesta bona acollida, el mes de març es van ampliar les expedicions. Cada dia n'hi ha 13 en sentit Vall d'Altenes i 14 cap a Barcelona. Per tal de ser més ràpid, l'E7 té prioritat en els semàfors amb 8 cruïlles i enllaça Parets, Lliçà de Vall, Lliçà d'Amunt, Salta Eulàlia de Ronçana i Bigues i Riells amb Barcelona.